només podem manejar aquella part del cos que diga la cançó. Ah, sí. És el mateix que he dit abans. No. Vosaltres no sabeu matemàtiques? El orden de los factores no entra el producto. Així que tots han dit, estirar per amunt. Vinga, amunt, estirar, estirar, estirar. Quiets i quietes. No podeu manejar res. Quiets, quietes. Yo vine a ti.